En el daco es pot formar més d'una figura alhora. En aquest cas, el jugador tindrà 2 premis. Per fer-los efectius, haurà de seguir aquest ordre. Caníbals i diagonals. Aquestes figures les veurem més endavant. Trios, fletxes, laterals i sort. Així, per exemple, si el jugador forma un trio i a la vegada una fletxa, haurà de desfer el trio a la primera tirada i llançar la fletxa a la segona. Un jugador pot formar una fletxa ocupant la fila de la sort amb la fitxa central. D'això se'n diu la fletxa de la sort i dona dret a tirar 2 vegades. La primera correspon a la fletxa i, per tant, si treu un 6, el podrà avançar. La segona correspon a la sort i aquí sí, si treu un 6, l'haurà de recular. Cal dir que no hem parlat de les parelles seguides, ni dels quartets ni dels quintets, dels que parlarem més endavant, perquè aquestes figures no poden coincidir amb cap altra.